Sabies que l'atenció a domicili millora considerablement la qualitat de vida dels usuaris i disminueix el cost de l'assistència sanitària? L'any 2025, l'hospitalització a domicili i l'atenció a domicili d'atenció primària augmentaran en més d'un 20%. Tot i que l'atenció a domicili va guanyant terreny, el sistema tradicional d'assistència sanitària donava a l'usuari un paper passiu, de més receptor de serveis. A més, els professionals no disposàvem d'informació en temps real al domicili, que és on realitzem la nostra tasca assistencial. Arran de detectar aquestes mancances, des del Servei d'Atenció Domiciliària Integral de la Corporació de Salut del Maresme i la Selva, que dona cobertura a més de 200.000 persones, hem creat, juntament amb Digitomèdica i amb la participació d'usuaris finals, una plataforma digital que permet a l'usuari intervenir en el seu procés de cura i interaccionar amb els professionals sanitaris. La plataforma està dissenyada per telemonitoritzar tot tipus d'usuari atès al seu domicili i és molt fàcil d'accedir-hi. De fet, està pensada perquè la pugui utilitzar tot tipus de persona, tant si tenen domini de les noves tecnologies com si no. Permet la integració de totes les dades que generen els usuaris als seus domicilis a través de diferents dispositius, com tensiòmetre, saturador, termòmetre i també a través d'enquestes. Totes aquestes dades les poden veure a través d'aquest visor i els professionals poden conèixer en estat real el moment en què estan tots els usuaris. Totes les dades s'integren de forma directa al RIS corporatiu. 1. Perquè l'hem dissenyat conjuntament des de l'atenció domiciliària, professionals i usuaris finals, i això dona resposta a necessitats reals. 2. Perquè es pot adaptar a tot tipus de perfil, agut, crònic o pal·liatiu. 3. Perquè la integració de dades a la història clínica de l'usuari facilita la tasca del professional sanitari. I 4. I molt important, empodera l'usuari, que deixa de ser un receptor de serveis per implicar-se activament en el seu procés de cura.